Saps passar de decimal a fracció i de fracció a decimal? Ben atent! En aquest vídeo explicaré com crear les fraccions generatrius, que vol dir passar d'un decimal a la seva fracció. Per als números decimals exactes, és a dir, aquells que no tenen un període, és molt senzill. Hem de posar el número sense la coma i a sota tants zeros, és a dir, un 1 i tants zeros com decimals hi hagi. Aquí n'hi ha un, en aquest segon posaríem 55 i a sota 100. Per què? Perquè té dos decimals. Ara el que hem de fer és simplificar això. Dividim entre 2, 6 entre 5, i aquí dividim entre 5, 11 entre 20. Aquestes serien les fraccions d'aquests dos decimals. Si poseu aquesta divisió a la calculadora, us hauria de donar això. Què passa amb els decimals periòdics? Aquí canvia una miqueta. Per què? Posem el número sol i li restem la part que no és periòdica, en aquest cas 0, per tant res. I a sota posem tants nous com tingui el període. És a dir, en aquesta segona d'aquí posaríem 215 menys 2, perquè és la part que no està al decimal, i a sota 99. Per què? Perquè el 15 té dos números. Això faríem la resta, aquí per simplificar seria simple, dividim entre 3, i aquí tenim 213 entre 99, si dividim entre 3, això dona 33 i això dona 71. Aquesta seria la fracció d'aquest decimal d'aquí. Què passa quan són decimals mixtes? Hem de fer-ho igual. Posem el número sense res, li restem la part que no és periòdica, per tant hem de vigilar perquè els decimals exactes també els hem de restar, i posem tants nous com decimals periòdics hi hagi i tants zeros com decimals exactes hi hagi. És com una fusió de les dues altres maneres. Ho restem, això serà 365, això serà 90, i això, si ho dividim entre 5, donarà 73 entre 18. I aquesta serà la fracció. Si ara ho fem amb aquest d'aquí, serà 1052, perquè és tot el número, li restem el 105, perquè és la part que no és periòdica, i aquí posaríem dividit entre 900, perquè hi ha un decimal periòdic, que és aquest 9, i dos decimals exactes, que són aquests zeros. Per tant, la fracció seria 947 entre 900. I això no es pot simplificar més. Ho has entès? Si tens alguns dubtes, deixa un comentari.